Vaig visualitzar una trepitjada i que d'aquesta trepitjada anava sortint tot. Com un conte, per dir-ho de qualque manera, no? Que aquest peu que fa la primera passa se li van afegint moltes de coses fins que arriba a Ima, no? Que és el que tu, quan vas allà, l'espectacle en si, més la natura que te'n revolta. La idea era fer una trepitjada, un peu gegant, i que d'aquest peu comencin a sortir les herbes, no? Perquè quan tu trepitges són aquestes pessigoles que sents i te comença a despertar un poc tot. Després, la pepona, perquè per jo és molt important, jo a molts de festivals d'Eima m'han passat pepones per damunt del cap, i no jo tota sola, molta de gent. Sui, que tot ho veu i tot ho sap, perquè quan tu vas allà està obert i encuriosit de veure que te trobaràs, saps? Sora, que és molt important per escoltar, ja sigui una música, ja sigui qualcú que et passa per davant i te diu qualque cosa, i esclar, que és essencial. Vull dir, el batec crec que és una cosa que no li donem importància i n'hauria de tenir molt més de la que li donem. Clar, juntant tot això, és com un poc el que per jo entenc d'Eima.